Amb els més de 200 jugadors del CB Viladecans a la pista, la presentació dels equips del club ha començat amb una exhibició de hip-hop. Després han anat desfilant tots i cadascun dels membres dels 22 conjunts, des dels nens de l'escola amb només 5 anys fins al sènior de prop de 30. El públic, format sobretot pels pares dels jugadors, no ha deixat d'aplaudir. El apoyo de los padres es principal, es lo que hace que el club funcione. La cuota que pagan los padres, el apoyo de ellos, las ayudas cuando se les pide colaborar en actividades, igual que hoy en la presentación que han asistido y tal, pues es lo que hace que los clubs funcionen. Aquesta temporada l'objectiu del primer equip, que està primera catalana, és pujar de categoria, però el més important per a l'entitat és la base. Nuestra función es formación desde la base de críos y formar personas y, bueno, y que el club tire para adelante con todo lo que tenemos. Ya habéis visto, tenemos unos 230 jugadores y los pequeñitos de la escuela que son los que más ilusión te hacen y, bueno, y tirar para adelante y conseguir con todos los problemas que hay económicos y de todo, pues conseguir acabar la temporada bien. Per acabar, els castellers de Viladecans han aixecat dos pilars de 3 i un de 4 amb una sorpresa. L'enxaneta vestida amb la samarreta del club.